Junts per Catalunya a Mollet continua amb la seva campanya electoral i aquest cop, de nou, la seva candidata Carme Olaria ha comptat amb el suport de la presidenta del partit, Laura Borràs. En aquesta recta final de la campanya, Borràs ha volgut tornar a estar present a Mollet per donar suport a Olaria en un acte on han fet balanç de com està anant aquesta campanya, de la que destaquen la feina que han fet parlant amb veïns de la ciutat per escoltar les seves necessitats. És un orgull i és una satisfacció, perquè allò que vam presentar s'ha confirmat i s'ha estat fent molta feina, s'ha estat escoltant a la ciutadania, s'ha estat visitant a les associacions, s'ha estat entrant als comerços i, per tant, tots aquells projectes que estaven negre sobre blanc en el programa, ja a Mollet s'ha pogut veure i se li ha agraït a la Carme i a tot l'equip de persones que té al darrere que això ja comença a caminar. Per mi és un honor, perquè sé que hi és sempre i això és el que em fascina, d'aquest gran partit que tenim per entendre, per escoltar les persones i per actuar. Per actuar per un Mollet, que ho fem des d'aquí, des de Junts per Catalunya, Mollet, per actuar, per canviar aquest govern del socialisme, que és el que realment no està funcionant a la nostra ciutat, i donar-hi la volta.